El diner efectiu i el seu futur. Doncs el diner efectiu, aquells bitllets, aquelles monedes que tots coneixem, van camí de desaparèixer. De fet, alguns analistes apunten que l'any 2023 Suècia deixarà d'operar amb diner efectiu. I és que un país de més de 10 milions d'habitants, aproximadament 7 milions, estan fent els pagaments a través de dispositius mòbils i en concret a través d'una aplicació que es diu Swish. Aquesta aplicació permet fer tota mena de pagament i a més facilita el fet de realitzar transferències. Swish ha estat un projecte endegat per la principal banca privada sueca que ja porta tot un seguit d'anys en els quals van considerar que el futur passava pel pagament a través de dispositius mòbils. Dit això, reacció del Banc Central Europeu suec, el Riksbank. El Riksbank acaba d'anunciar que ja està en marxa, està en fase de proves, la seva criptomoneda oficial, la e-krona. La criptomoneda e-krona és molt possible que vegi la llum en breu. Estem parlant de que la necessitat és que hi hagi una moneda regulada pel Banc Central a l'hora que es deixi de treballar amb efectiu i, per tant, estaríem parlant de cap a l'any 2023 també, que és una mica l'horitzó temporal que apunten els analistes. Riksbank i Suècia es poden convertir en els primers en tenir una criptomoneda oficial.